Quins creus que pot ser els principals reptes que haurà d'afrontar el proper papa, especialment tenint en compte la polarització entre els sectors progressistes i conservadors dins de l'Església? Clar, jo crec que ara mateix, vull dir, les travesses per veure quins seran els futurs candidats hi són, i cada dia hi ha una cascada immensa de noms que va sortint a tots els mitjans, però a l'hora de la veritat jo crec que no podem centrar-nos tant en el fet de si són conservadors o progressistes, perquè seria extrapolar una mica aquestes tendències pròpies de la ciència política a una infraestructura i a una entitat com és l'Església Catòlica que té un funcionament molt divers que un Parlament, per exemple, però sí que apuntaves molt bé, Joel, Sí. això de el que ens hem de plantejar ara és què necessita l'Església, sobretot en un canvi de discurs mundial. Vull dir, estem entrant en un període on moltes coses estan canviant arreu del món i l'Església, en tant que la seu d'una de les principals confessions religioses arreu del planeta, doncs ha d'haver alguna cosa a dir. Per tant, jo crec que els cardenals, quan es reuneixin, ara s'estan reunint en les congregacions generals i quan ho facin després en el conclave, no pensaran tant en si un candidat és més progressista o menys progressista, o si és més conservador o menys conservador, sinó quins són els reptes que ara mateix ha d'enfrontar l'Església Catòlica en un món com l'actual a principis del segle XXI.